Jordi Panyella, Felipe VI va actuar com a víctima, acusador i jutge de l'embat del sobiranisme, tot sota la mateixa corona. Acusem Felipe VI d'haver fet una intervenció que no té encaix en una monarquia parlamentària, com va assegurar el catedràtic de dret constitucional Javier Pérez Royo. Acusem Felipe VI d'haver impulsat l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, que ja s'havia decidit a la recepció al Palacio Real del dia 12 d'octubre. Ho va explicar el periodista Arsenio Escolar a la seva piulada. En recepción, fiesta nacional, escucho en distintos coros que las dos primeras órdenes de prisión serán el lunes, audiencia nacional. La tercera, más dudosa.